Sobretot no a funcionar amb tòpics. Els tòpics és el pitjor que hi ha en coneixement. Això es pot fer, això no es pot fer, això és un desastre. Sinó capacitant per comprendre. Una persona ben informada sempre multiplica. Llavors la urgència és, en aquest cas, és utilitzar l'art realment per motivar i comprometre, que és l'art com un element de subversió per incitar i per portar a un canvi social i un canvi en les formes econòmiques i en les formes d'apropiació, no? Aquesta és una peça que ha sorgit en aquesta situació de confinament. Douglas fa al·lusió al pi, a la conífera, sobre el que està assentada l'obra. Aquesta és l'estructura craniala, tot això en gris, és la massa, i això a dintre seria la part més cerebral. I en una cromatografia esperançadora, que és l'arc de Sant Martí. La serp, la part metàl·lica, representa una contenció anòmala i indesitjada, que té tant el crani com el pensament, el té confinat. Ho traiem del bosc per sensibilitzar, per acostar-nos més al coneixement del bosc, un element tan important, no de coses botàniques, sinó pel metabolisme del propi planeta i del propi territori.